Ei, Santi, què tal? Com estàs? Es porta una coseta, ara que Recuperat de la Titan Desert. M'ha costat, però ja m'he recuperat del tot. Perquè, escolta'm, Ara m'han dit que practiques el pitch and putt. Efectivament, faig el pitch and putt. Faig el pitch and putt. És un esport que és de puta mare, així que t'ho dic, A més, aquí, ara, amb el solet aquí a Catalunya, amb el solet, et poses morenet, està tot ple de titis, de guapetones. Això és bàsic, no? A veure, que estigui jugant al pitch and putt i hi hagi tot de titis. El pitch and putt, de per si, el pitch and putt és la conya. Però si hi ha titis, doncs millor. Per allò els copets, mira com lo tiro, i tu passes de conya. A més, una cosa, si ho proves, repeteixes. I a Catalunya és on més es practica. I us dic una cosa, ara, si voleu, podeu practicar-ho gratis, tio. Gratis. Això és allò del 1000classesgratis.cat, no? Ho has clavat. 1000classesgratis.cat. Agafes allà, t'apuntes, escolta'm, algú en altre, una personeta, vas allà, pim-pam, allà, a disfrutar, pitch and putt, tu passes de puta mare amb les tuitis, escolta'm, vas allà, pitch and putt. Gràcies, Santi. 1000classesgratis.cat, tio.